Aquests apartaments de Sant Bou acostumen a estar oberts durant la Setmana Santa i plens de gent. Tradicionalment els llogaven per una banda grups de joves amb ganes de festa i per l'altra famílies per a descansar, el que sovint provocava conflictes. En els darrers anys, però, a molts propietaris no els surt a compte llogar els adolescents pels desperfectes que es trobaven. Habían dicho que sí, que no lo alquilásemos en Semana Santa porque se montaba aquí mucha fiesta con la gente del instituto y tal. De hecho, nosotros hasta el 1 de mayo no lo alquilamos. L'oferta d'oci també ha disminuït a Sant Bou, ja que es va incendiar un local nocturn el 2016 i la majoria no obren fins l'1 de maig. Per això hi van menys joves i menys agents. Hi haurà controls d'alcoholèmia per la Guàrdia Civil de Tràfic, que hi haurà dos gossos antidrogues que també estaran per allà. Aquest sistema es fa a Sant Bou. S'està veient que potser la gent intenta traslladar la festa cap a altres bandes, que encara no estem segurs, però també estem darrere. A la disminució d'incidents també contribueixen xerrades de conscienciació com aquesta que ha fet l'Institut Josep Miquel Guàrdia, el policia tutor de l'Alió. Des de petits hem escoltat alguns consells i hem acceptat alguns i uns altres no els hem acceptat, però jo crec que sí, que sempre hi haurà algú que acceptarà els consells perquè són per el seu bé. La policia recorda que consum d'alcohol i conducció mai han d'anar agafats de la mà.